Textual Textil és un projecte que hem ideat entre Dota i les cosidores de Salt, i és perquè les estudiants de Dota, que són dones que estan poc o gens alfabetitzades, puguin aprendre a llegir, escriure, dir en català i al mateix temps poden aprendre o algunes practicar, perquè ja en saben, amb la màquina de cosir. A nivell de vocabulari els permet conèixer moltes paraules que potser en un altre context no aprendrien. És a dir, aquestes paraules que estan aquí en l'aire, no? Doncs les agafem i les emprem en allò que estem fent. I veure que algunes són les mateixes, que són les mateixes paraules, tant per cosir com per estudiar. Vam fer una botiga, vam agafar elements tèxtils i així, i llavors les estudiants passaven per aquesta botiga, en aquest rol, i demanaven la combinació de tela, doncs flors amb una nansa d'aquest color, amb una cremallera d'aquest color. Tres sessions de costura amb les estudiants, doncs és molt significatiu per elles perquè poden aplicar tot allò que estan estudiant, ho veuen, ho toquen, ho palpen. No aprendran a cosir en 3 dies, però veuran que poden fer elles coses amb les mans, que se'n poden sortir i que els anima també a conèixer un món nou, potser, com seria el de la costura. És un espai de trobada i de coneixement, de traspàs de coneixement. També és un moment en què tots els grups de Dota, que estan dividits per nivells, doncs es troben, llavors fa que es coneguin entre elles, perquè hi ha algunes que cosir se'ls dona molt bé, d'altres escriure millor, llavors van compartint aquests coneixements. Es creen com unes complicitats que a l'hora de fer reforça els vincles entre elles. Però crec que ha sigut molt interessant reivindicar la llengua, també, en aquest cas el català, i tenir l'objectiu de no només aprendre a cosir, sinó també que aquestes paraules que s'estan aprenent a escriure, a llegir i a parlar, que puguin ser integrades, que sigui una experiència compartida a través de la llengua, el fet de la costura, I la idea és que puguin sortir d'aquestes 3 sessions amb la seva bossa, que s'hauran fet elles mateixes, i l'estuig per començar aquest curs.